Aquí som, som al Pequeño Observatorio, una banda de rock and roll del Vallès. El nostre estil és hard rock, vull dir, és el rock setantero, vuitantero de tota la vida, de quatre xavalins que s'han juntat i han començat a fer soroll. Vull dir, és això, és rock pur, vull dir, no, jo no diria rock and roll, és hard rock. Pues les nostres referències ens han comparat molt amb, pues això, amb el rock and roll del 80, però bueno, tirant una mica també al rock urbà del espanyol. Vull dir, ens han comparat molt amb Barricada, amb Barricada, Marea, La Fuga, sí, coses així. Clar, com que cantem en castellà i fem el tipus de música que fem, doncs ens han comparat una mica amb això. La primera formació neix el 2007, o sigui, estem parlant de 2006-2007, estem entre els 12 anys, por ahí. Hi ha hagut renovacions, després va entrar el Sergio, l'última entrada ha sigut l'Albert, que és l'última incorporació, i ell sí que és un xavalín. Això està clar. Home, han canviat molt la manera de treballar, no? O sigui, l'evolució de la banda des de la primera formació fins ara, han canviat des de la manera de composar els temes, hem canviat l'estil, hem tirat... Van començar sense un estil propi, els nostres concerts era un reggae, una bossa, un rock, i vam dir, tu, hem d'agafar un camí, tirar recte, i vam decidir pues, tirar pel rock, no? I aquest ha sigut el canvi, la progressió ha sigut aquesta, de no tenir estil, a crear un estil no propi, perquè, com diem, ens comparen amb molta gent, però bueno, un estil particular. Jo que sé, que s'hagi parlat a la banda, no hi ha res que dius pues, queremos llegar a esto, no? Però sí que pues, tenim la idea d'anar sortint, de no només quedar-nos per on solem tocar, que és el Vallès, que és tot això. No sé, fins ara estem haciendo spam a muerte, no? Per tot Espanya, però bueno, l'objectiu més proper és això, és el tercer disc, que soni guai i que agradi, sobretot. Si haguéssim de definir la banda en dues frases, jo definiria puro rock i pura energia. Vull dir, sense artificis i sense res que vingui de fora. Vull dir, fem el que ens agrada i ens agrada fer, o sigui, i ens agrada el que fem i ja està. No, no té res més.